Els accidents es poden produir quan menys t'ho esperes. L'Alba en va viure un quan tenia 18 anys. Com a conseqüència, pateix una tetraplègia. Aquella nit havia sortit amb la seva parella per celebrar que havia aprovat la selectivitat. Ella duia la seva moto, però anava de paquet. La va deixar amb el company. Suposo que venien de sopar i van passar per un carrer que estava amb obres. M'imagino que amb un sotrec d'aquests, no? Va caure enrere i ja està, i ella es va quedar. És una imprudència tonta, amb una velocitat tonta, per mig de Vilanova, amb una caiguda supertonta. És que li fas tons i costa molt d'acceptar la circumstància. L'Alba intenta fer una vida normal. No ha renunciat als seus projectes i estudia publicitat i direcció i administració d'empreses. Però clar, jo sempre intento, no sé, ser una més Però clar, potser des de fora et veuen i pensen, ai, pobreta, a la gent li costa una mica d'acostar-se. I moltes vegades em trobo amb altres persones i no se'm dirigeixen directament a mi per parlar. Parlen amb la persona que tingui al costat. I què tal està, i què tal, no sé què. I jo penso, estic aquí baix, parleu-me amb mi, que puc parlar igual. Tinc un problema físic, però mental. La vida de la Rosa també ha canviat. Ara es queda a la facultat mentre l'Alba estudia per poder-la ajudar entre classe i classe. L'Àngel tornava de la festa dels Sanfermines a Pamplona. Havia begut, no havia dormit i, malgrat tot, va agafar el cotxe. Des de llavors ha de fer servir una cadira de rodes. Pero luego he tenido una cosa en cuenta. Prefiero perder un segundo en la vida que la vida en un segundo. O sea, a mí me da lo mismo llegar a las 8 de la mañana a mi casa que a las 4 de la tarde. Yo quería llegar a mi casa. Un día se me olvidó esto. Un día se me olvidó y ese día tuve el accidente, ¿no? Y nadie me ha faltado nunca tanto el respeto como me lo falté yo aquella noche. O sea, nadie me había dejado tetrapléjico hasta aquel momento. Tetrapléjico me dejé yo a mí mismo. No me dejó nadie. La Mireia va tenir l'accident amb 19 anys. Tot just començava la seva carrera de model. En un minut, la seva vida va fer un tomb de 180 graus. Va passar de tenir un futur ple de viatges i passarel·les de moda a acabar en coma al llit d'un hospital. L'únic error que va cometre va ser pujar a la moto d'un desconegut. Había ido a desfiles, muchas sesiones de fotografía y ella estaba pues descubriendo la vida. Ella salía de noche con amigos y se trasladaban digamos, de una discoteca a otra y se subió con un chico en moto, iba de paquete y tuvieron un accidente a la altura de la Plaza Lesseps. Fue un traumatismo cráneoencefálico. Yo venía por esta carretera, hace un cambio de rasante, es una curva a izquierdas. El día anterior había llovido, se había acumulado arenilla y quizá yo tomé la curva un poquito más por el exterior, pisé la tierra, la moto me resbaló y fui a picar, bueno, supongo que piqué contra el guardarrail y yo quedé justo en la zona donde está el asfalto, la zona asfaltada nueva, boca arriba. En Xavi anava amb la moto quan va patir un accident. Semblava només una mala caiguda, però va tenir conseqüències greus. Fue una caída tonta, yo pensaba que me iba a hacer rascadas o me preocupé más por la moto que no por lo que me iba a pasar a mí. El caso es que cuando paró todo, se paró el movimiento de mi cuerpo, intenté levantarme y no pude. O sea, miré a la moto, vi que aparentemente estaba bien y cuando intenté ir a cogerla mi cuerpo no respondía. Mil vegades li ha passat pel cap que potser va agafar aquell revolt massa ràpid, que potser es va confiar perquè coneixia la carretera. Però ara ja no hi ha marxa enrere. Haurà d'anar amb cadira de rodes. Ell encara té sort. Tot i que és molt difícil, ha aconseguit ser pare i gaudeix amb la Lorena del seu fill. Ya escucha el ruido ya. Quien me lleva ahora es mi padre. Peligro.